tarda, com esteu? Començarem l'escalfament d'avui agafant una mica de consciència corporal per treballar tot el que és la respiració i posar a punt el nostre cos perquè el tinguem disponible per tenir-lo llest a l'hora de començar a treballar més tota la part de l'escalfament bucal. Així que abans de començar, el que farem és clavar, seure en una cadira, perquè ho farem assegudes avui, ens asseiem en una cadira, clavem molt bé els nostres isquions, sí, tota la base del nostre pelvis que estigui en contacte amb aquesta base sòlida de la cadira, i des d'aquí la nostra esquena busquem que s'estiri en direcció ascendent fins a la punta del cap, fins a la punta del que seria la coronilla. Llavors, amb aquesta sensació de tota l'esquena ben estirada, la base de la pelvis que es recolza a la cadira i aquesta punta del cap que creix amunt, amb aquestes dues direccions molt clares, relaxem braços al costat del cos i els posem a sobre de les cuixes, com amb les mans, potser amb els palmells mirant amunt, així com per tenir la sensació que els braços estan ben relaxats. I des d'aquí, amb aquesta sensació d'estirament de tot el nostre eix que està actiu, deixem anar tot l'aire i deixarem que entri per la boca, notant com tot aquest aire se'n va cap a la zona més inferior de les nostres costelles, dels nostres pulmons, cap a la zona del diafragma, permetent que aquest diafragma s'eixampli. Doncs des d'aquesta sensació d'estirament, deixarem anar tot l'aire primer, deixarem que entri per la boca, obrim el nostre diafragma i el deixem anar sempre amb la sensació que va de dins cap a fora, empenyent-lo un puntet des de la nostra zona més abdominal, des del centre, que li diem, des d'aquest punt que hi ha com quatre dits per sota del melic. Posem aquest punt abdominal cap a dins, que empeny la sortida de l'aire cap en fora. Tornem a repetir això, deixarem que l'aire entri i el deixem anar cap en fora. Una vegada més, l'aire entra i el deixo anar cap en fora. L'aire entra i se'n va cap en fora. Després d'haver realitzat aquestes tres respiracions, tornarem a repetir la mateixa mecànica, però ara, a l'expirar, al treure l'aire, buscarem un punt al nostre davant on direccionar aquesta sortida de l'aire. Buscarem que l'aire vagi cap a aquell punt que nosaltres tindrem al nostre davant. Com si l'aire volgués direccionar-se cap a aquell punt, com una fletxa, una fletxa, una fletxa que avança recta cap a aquell punt que tenim al davant. I mentre deixem que l'aire vagi sortint, nosaltres intentarem no permetre que aquesta caixa toràcica que s'ha obert, que s'ha eixamplat en la inspiració, intentarem no permetre que es torni a tancar. És a dir, amb aquesta inspiració, aquesta obertura segueix amb la mateixa sensació d'obertura, amb la mateixa sensació de caixa oberta, mentre trec l'aire. Intentant que aquest diafragma segueixi obrint, segueixi treballant. Sí? Busquem aquest punt al nostre davant i intentarem que aquesta sortida de l'aire sigui el màxim de llarg, el màxim de prolongada en el temps que nosaltres puguem arribar, en el temps que dura la nostra expiració. Sí, m'explico més o menys? Va. Tornem a connectar. Isquions, punta del cap, braços relaxats, des d'aquí l'aire entra i deixo anar cap a aquest punt que tenim al nostre davant. La caixa no es tanca. Deixo que l'aire torni a entrar. Respiro per la boca. I no es tanca, segueixo creixent. L'aire torna a entrar, eixamplo diafragma.
i disparo una altra vegada. Bé, repetirem una altra vegada el mateix mecanisme, és a dir, l'aire entra, eixamplo diafragma, obro costelles, no deixo que aquestes costelles es tanquin durant l'expiració i en l'expiració activo l'abdominal, sí? Que és el que hem estat fent fins ara. L'única diferència és que aquesta expiració ara hi posarem una petita vibració en forma de S, com un molt petitet, el màxim petitet que puguem emetre sense arribar a que el so es trenqui. Sí? El màxim de llarg possible. El mateix, tres vegades seguides amb aquest mecanisme. Ens podem posar les mans aquí a les costelles, que ens ajudarà a controlar aquesta obertura del diafragma. Sí? Deixem anar tot. L'aire entra. I vaig amb la S. L'aire entra i segueixo. Una més, l'aire entra i vale, finalment, per acabar de completar aquest escalfament més de respiració, el que farem ara és posar-hi una I en aquestes tres respiracions seguides que tornarem a fer. El mecanisme és el mateix. L'aire entra, eixamplo diafragma, mantinc la caixa toràcica oberta mentre expiro, però emeto el so amb una I. Noteu ara, quan fem la I, també aquesta sensació d'obertura de tota la pelvis. Intento, mentre trec l'aire, com que vull mantenir aquesta caixa toràcica oberta, mantenc també l'obertura de la pelvis i de tots els isquions. Aprofito per, ja que estic asseguda i tinc aquesta sensació de recolzament, que noto com tota la meva base pèlvica s'obre i s'eixampla en aquesta expiració. La I la podem posar, per exemple, aquí. I fer una I molt petita. El so cap aquí davant, al mateix lloc on hem posat aquesta S abans. Sí? Mans aquí les costelles, una altra vegada. Deixem anar tot l'aire. L'aire entra. I i torno. Inspiro i vaig. Des d'aquí, deixem anar tot, mobilitzem una mica les espatlles, posem les mans a la zona del nostre abdominal i farem uns petits copets amb una TS, com un tss, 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 per activar ben bé aquesta zona i per notar quin és aquest punt de recolzament on nosaltres li hem de donar l'esforç a l'hora de poder emetre la veu. Farem un tss, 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 tss,
i deixo que l'aire entri. I torno.